TV3 presenta 3 estrellas. Bona nit i benvinguts a Tres Pics i Repicó. Poguessis a una escala trobar, sempre dispostes a donar-te respostes, a deixar-te alguna cosa o a donar-te un cop de mà. Estupenda que tenim un esperit aventurer, seguint un sistema presidit pel lema, si pot fer-ho aquella jo també. Som unes tresines i potser tu també. De Nova Florida, Europa, la vella il·lusió de terres amigues.
Catalunya des del mar. Afers exteriors. Hola, bon dia.